Hola, benvinguts una vegada més al tarotista sofista! Yay! Bueno, avui tinc preparades 3 lectures diferents que tindran a veure en vés a saber el què. Ja, la veritat és que no sé sobre què parlaran, però hi ha 3 opcions, ¿vale? La qüestió és que triéssiu les que vulgueu. Si una, dos o tres, ¿vale? La primera opció és este Trunks, que vaig averiguar fa poc que volia dir alguna paregut a roba interior en japonès. Curiós. Trunks. Ja el veieu. I té a veure amb l'anime, ¿vale? La baralla del tarot de l'anime, ¿vale? A veure de què ens parlarà esta baralla. Si l'obric, verem aquí la qüestió en què parlarà. A veure, mira, parlarà justament, no de Naruto, que pareixia que sigui de, de nous passos. És el loco, vol dir el boig. Significa afrontar els nous reptes de manera en il·lusió i sempre en ganes i positivitat, ¿vale? Sempre endavant, anar avançant en tot el que ens proposem. En tot el que ens vinga al damunt, la vida, farem el possible per a ser millors i sempre anar a més. Tindrem un salto de fe i confiar en nosaltres mateixos. Vale, tindrà per en això. Opció 1, vale? Si ho llevo... Bé, Trunks no para de caure perquè és molt inestable. A veure si fico aquí. Ara. Al final de cada opció hi haurà un consell de nombres sagrados de Dios per a veure com afrontar estos finals dies de maig. Esta és la segona opció, Pythia Tarot, que té a veure en l'amatista, en principi. Bueno, no sé si tindrà a veure, però almenys és l'opció 2, amatista, ¿vale? A veure què surt, què ens parlarà. Per saber triar millor, ¿vale? Este d'aquí. Vale, este ens parlarà de problemes de salut o inclús de lluites de poder, temes que són problemes o socials o naturals d'un mateix, saps? I dels altres. Si tens algun problema que et preocupa, aquí pots trobar la solució a nivell social, a nivell personal, ¿vale? A nivell natural, diguéssim, físic també, que estigues molt cansada ja o cansat, doncs aquí potser trobaràs una mica d'alleugeriment. A veure. Opció 2, vull dir. I l'opció 3 és esta, que representa el yin i el yang, i són les cartes per aprendre, ¿vale? Són de l'aprenent. Learning Tarot Cards. I per què són d'aprendre? Pues perquè tenen molts símbols i tenen moltes històries dins, saps? Mira, el primer que em surt és la força. Aquí crec que vol dir això. Si em surt està davant és que voldrà dir això. La força és la carta que representa l'intel·lecte combinat en la... O sigui, la força mental i la força espiritual i la força física, ¿vale? Tot en una. Que pots dominar els teus instints, ¿vale? La teva força interior, coratge, confiança, compassió, control, ¿vale? Totes les coses que un mateix pot controlar estan representades en la força. És tomar el toro por los cuernos, ¿vale? En castellà.
O sigui, aquesta seria la lectura de la tercera part, com vindria a ser. Vale? Primera, segona i tercera. I ara ja vaig a procedir en la primera, que vam dir que era el loco. A veure si me'n surto de... Bueno, el loco i ara surt el mago aquí. No sé per què. Bueno, és com que el pas natural del loco vindria a ser el mago, no? Que és com que avança, no? Ha avançat i ja s'ha tornat un expert en el que fa. I és un... No deixa de ser un principiant, però se creu un alquimista, un portento, no? Està molt interessant. És per aquells que estan il·lusionats en un nou projecte, este. El mago domina los 4 asos, as de oros, as de bastos, as de piques i as de cors. I mentre que el boig seria més com la suma de totes les sotes, com l'inexpert, saps? Les sotes són també els 4 palos, pues, volen dir una persona inexperta, un que sempre va avançant a poc, amb confiança. Com no té fracassos, pues, pot pensar que tot li anirà bé. I el mago ja ha descobert que els fracassos és el que l'han fet fort. A veure què ens diu. Este objectiu, pues vale. Vale, el 9 de copes està invertida. Representa una persona que s'està cansant d'esperar lo millor i li pareix que tot és molt difícil, vale? Al ser invertit no està disfrutant de les coses bones que té, perquè encara que n'hi hagi moltes, li costa, saps? Sempre en vol més, és una persona ambiciosa, però no per a mal tampoc, però clar, no et deixa descansar, està afany de millorar, però sempre estàs intentant abarcar una miqueta més, saps? Sempre et queda una miqueta més per a fer i per a tenir, una mica aquesta idea. No, sí que m'és igual. 9 de bastos representa també una persona que està cansada de lluitar, de sempre estar resilient, de sempre estar forta i sempre haver de superar molts problemes, molts tràmits, moltes dificultats, ¿vale? Molts entrebancs. Suposo que lligat en la 9 de copes pues, vol dir que tu tens un desig molt fort que no s'està complint però estàs sempre perseverant. Com el loco sempre avança, sempre estàs avançant, sempre estàs intentant fer més i més i més, saps? Però això et genera una mica d'estrès i d'agotament. El rei de copes vol dir una persona que està enfocada en el que li agrada i el que li va bé, a nivell emocional, sí? I sentimental. O sigui, no és una cosa que sigui estrictament de salut, sinó que també pot ser directament o de faena, és més aviat un tema interior, un desig interior. Per exemple, jo voldria ser una persona abundant a nivell de l'amor, tenir parella, tenir fills o el que sigui. Pues jo estic enfocat en aquest aspecte i tinc esperança en aquest aspecte, saps? És com que aquesta persona té molta esperança, la que ha triat l'opció 1, de que les coses li aniran bé i podrà celebrar en els altres els seus triomfs. Mira, veus en els altres. El 3 de copes vol dir amistats, vol dir trobar el teu vincle en els altres, saps? Pues, si per exemple estàs sol, pues buscar una mica la comunió amb nosaltres, una mica estar sempre més gent, saps? En amics, sí, això. I celebrar les victòries junts. Potser ara un està molt sol, s'ha d'aguantar sol, però després pues, espera que en la seva intel·ligència emocional pugui trobar gent afina i compartir moments bonics. I veig que va en progrés, això va millor. Mira, 2 de copes. 2 de copes vol dir que des de 3 de copes pot sortir un 2 de copes. També espera trobar una parella, no? Dintre d'aquesta integració dels amics esperes trobar una parella que t'ajude, que t'anime, que et vagi bé, que sigui afina a tu. Llavors entenc que se pot aconseguir en aquestes cartes que hi ha, perquè són totes bastant bones. El 9 de copes l'únic que t'ha estat dient és que si està invertit és que retrasa aquests desitjos, estan una mica traçats, però els altres estan rectes. Per tant vol dir que tens tot el possible per aconseguir-ho. Bueno, ja portem 10 minuts, des d'aquí aquesta seria la primera opció. Espero que t'hagi ajudat, la veritat és que l'únic consell que et pot donar és que siguis així aguantant
¿vale? Siguis que és perseverant i en aquesta intel·ligència emocional de saber què dir, què fer, que en tot moment podràs aconseguir trobar els teus, si no pares de fer coses, saps? També sempre no estigues sentat tampoc sense fer res còmodament, sinó que proposa't des de la teva posició i saber intel·ligència emocional i també sabent el que t'agrada, fes el que t'agrada i busca la gent teua per a després trobar la parella i algú que sigui que no se separi de tu, com aquí que diu, perquè esteu molt bé junts i tens bones perspectives. Viver a l'última carta. Bueno, l'as de pentáculos invertit també me fa referència que una de les coses que has de fer és poder aterrar aquests pensaments que tens d'idealistes, no? Perquè a vegades potser ens pensem que ho estem atraient, però no estem fent prou concretament passos per avançar en aquest aspecte, saps? Si tu vols avançar de loco a mago, el que necessites és concretar, tocar matèria, sempre de la terra és molt important, però després també tots els elements has d'estar equilibrats, saps? No estar només en confiança, com si fos el foc, només, sinó que a part falta aigua, de creativitat, d'intel·ligència emocional, que això ja ho tens, però també falta terra i aire, que és l'intel·lecte, l'aire, la terra és el material, els diners també. Aquestes coses són el que potser te farà falta més per a poder concretar i trobar això que busques, que és l'amor, vulguis o no. És molt bo. Vale, a veure què més diu la segona opció ara. La segona opció ens parlava, bueno, va sortir el 5 de piques, que representa una persona que ja està molt cansada de tot, dels entrebancs de la vida. S'entén que tot vius en un laberint, a lo millor estàs com sempre enfocada en 1000 problemes i no acabes de trobar la solució que podria representar-se com l'amatista, que és el vincle de la divinitat, no? Vale, 3 de oros. Representa que el problema que tens tu és social, una mica, perquè vulguis o no, si t'han traït o t'han ficat traves, és perquè la societat no t'ha deixat brillar prou, saps? Els projectes que tenies no s'han prosperat perquè altres s'han ficat al mig o s'han tret quan havien d'estar. És una llàstima perquè, clar, tu tenies bones intencions, però després pues, no sempre se pot fer tot perquè depens dels altres, saps? A veure què més diu. El rei de copes. Este representat per Orfeu, que és el gran bardo i llegendari músic. Suposo que són les arpies estes, no sé, el viatge d'aquell que estava cantant i així no podien sentir el que estava aquí, el que estava atrapat al màstil, no em recordo. Bueno, és igual. Ja són, no sé, ara no sé. Argonautes, potser, no sé. Este és el rei de les copes, doncs vol dir una persona, com abans ha sortit també en l'anime, que té intel·ligència emocional, que sap per on van les coses, sap donar il·lusió. Aquí veig més la paraula il·lusió, a l'altre ve més la paraula esperança i aquí veig més la il·lusió. La il·lusió de fer coses, saps? D'estar sempre endavant, sempre tirem endavant, va, una mica més, va. Pues no esperem res i anem fent, saps? Aquí veig més terra i aigua i allà l'altre ve més, l'altra opció ve més foc i aigua, saps? Llavors trobo que aquí me va indicant que tu ja estàs preparat, almenys passivament, de manera interior, per a les coses bones que et vindran, ¿vale? Per a solucionar aquests problemes. I sí que et falta ajuda, perquè aquesta vol dir que no hi ha una ajuda que hauria d'haver. El 2 de braços invertits. Has de planificar millor els teus assumptes per a veure que si hi ha algú que es pugui anar de tu, anar sent del projecte, que igual pogués recuperar un altre o que no sigui imprescindible, ¿vale? Has de poder ser més autònom, més tu mateix, no treballar tant en grup potser, perquè potser depens massa dels altres, potser estàs depenent de l'ajuda d'algú altre i has de ser més autosuficient, ¿vale? És això que et deixa dient, més independent, vulguis o no, perquè tu ja tens el valor de fer les coses com toquen. I l'únic que passa és que això és difícil perquè clar, sempre depenem dels altres, a veure com ho podríem fer, no? Perquè ho vulguis o no. Vale, aquí diu que una mica has d'estar tranquil o tranquil·la, que les coses vindran donades, vale? No
no te submergisques en pensaments negatius, que si t'han fet això, t'han fet allò. Centra't en el que tu fas, les coses bones, i a partir d'aquí podràs avançar, ¿vale? Esta és la Pítia, és l'oracle del Delfos. Bueno, Pítia era la sacerdotessa de l'oracle, sí? I aquí estaven els fums que sortien de terra i agafava i feia prediccions. Bueno, l'evolució no et cal a tu fer tot això, no? O sigui, com que tu necessites concretar les coses com ja fes, però sempre sense dependre d'altres que són fum, que se'n van, saps? Els altres són esta fum que t'intoxiquen i tu has d'anar més a la teua, en realitat, és el que veig. Veus, aquí hi ha tradicions altra vegada, però ja s'han passat, és com que ja han passat, està invertit, ja no té cap sentit tot això, ja no ha de ser, saps? Aquestes tradicions ja no te vinculen a tu, ja com que aquí ja has superat tot això, tu seguis endavant i no mires atrás, ¿vale? És que és això. Mires molt atrás i has de poder veure que les coses van d'una manera i a vegades has de desapegar-te, ¿vale? Controlar la situació des del present, en el bon intel·lecte que tens i superar-ho, perquè vulguis o no, si els altres t'han fet una cosa o una altra no és culpa teua, ¿vale? Llavors aquí t'està dient empodera't, busca el teu lideratge i ves a la teua i segueix sent bona persona, que llavors ho aconseguiràs tot el que et proposes, que tens de tot, tens un munt de qualitats, sí? I desafiar-te de la idea de controlar els altres, tampoc, perquè tampoc no pots, però sí controlar tu mateixa, l'emperador mateix. L'emperador Zeus, és el que té el poder, que me venia molt esta carta també, perquè tu pots liderar els altres, però tampoc no... O sigui, antes t'has de liderar tu mateixa o tu mateix, i sobretot no deixar que els altres te manipulin, ¿vale? Perquè, clar, a vegades ens deixem portar perquè dius, bueno, els altres saben més, o seran els que... la família, inclús, no té per què ser la faena, però sempre pensem ens poden ajudar i a vegades pues, els que ens podem ajudar som nosaltres, perquè així aprenem més. Si ens deixem portar pels altres no sempre aprenem el que hem d'aprendre, saps? I més o menys això és tot. Espero que t'hagi ajudat, els consells que t'he donat t'ha sigut més clara potser a nivell de consells, l'altre dia més la situació. Aquí jo crec que la situació senzillament és que has tingut una desavinença laboral, a mi te costa molt integrar-te en la feina, per com ets, per lo que sigui, i no sempre t'ajuden o te deixen de costat, te diuen que sí, després és que no, i d'alguna manera has de poder dir, bueno, jo medito la situació, ¿vale? la penso bé, però després de veure que tot això és real, me desaferro d'això, me desapego i busco el meu poder, la meva pròpia llibertat també, sí? Vale, doncs crec que això ja és tot per la segona opció. Ja mirem una tercera, espero fer-ho de 25 minuts almenys. Aquesta, com he dit, era... Quin va sortir aquí? Sí, la força. La força és bona carta perquè representa que ets capaç de controlar els teus assumptes i no ficar-te en les altres tampoc. A vegades això la gent ho fa molt. M'agrada tenir cartes invertides diferents, les deixo sempre rectes perquè aquí sé com estan. Aquí no és com les altres que són simètriques, aquí es veu que estan invertides per detrás. I a vegades, tot i així, algunes queda invertida. I això vol dir alguna cosa. No, aquestes. Mira, un dolor. O sigui, aquí em sortia la força, però la força t'ha vingut donada pels dolors, pels mals que has rebut per les traïcions. O sigui, tu has tingut moltes traïcions. Paregut a l'anterior tirada, m'està dient que has tingut moltes traïcions i això t'ha fet més fort, t'ha fet més forta. ¿Vale? En l'altra potser t'havia fet més dubtar de les teves habilitats i en la 2 potser te feia falta més confiança en tu mateixa. Però en esta ja has desenvolupat la confiança en tu mateixa, has desenvolupat una capacitat de resiliència brutal, en base a aquestes traïcions socials i laborals segurament també. Mira, el mago, ja tens una capacitat de manifestar, tu, ¿vale? Tu ja manifestes la teva realitat ara. A partir d'aquest dolor, tu dius, jo no el vull, jo vull això, això i això. Tens les idees molt clares, ¿vale? I ets un líder per tu mateixa. Estàs un pel·let més endavant
de l'anterior a nivell, no? D'evolutiu. La sota d'oros me representa una persona que està enfocada pas a pas, ¿vale? A millorar i invertir en si mateixa, en salut i diners i tots els projectes laborals que puguen haver. Sempre és bon assumpte que estigui al costat del mago, perquè vol dir que es pot transmutar tot el dolor i totes les coses en algo de valor, riquesa, abundància, sí? Per què? Perquè tu ets una persona estudiosa que has mirat de fer el bé als altres i de sempre valorar què és l'important per a tu i per als altres, sí? Sempre en comunió amb tots. Tu no has traicionat mai a ningú, però no has sigut els altres. I tu saps que això, este dolor no et pertany, que pertany als altres, per tant tu ja l'has transmutat. Tot este dolor que els altres podrien tenir, ara tu no el tens, i tu tens el plaer de saber que ets una persona forta, bona, intel·ligent i creativa, ¿vale? I la derrota vindria de no creure en tu mateixa, de que realment veiguessis que no, jo no sóc bastant intel·ligent, i potser jo no he pogut ni acabar la carrera o no he pogut fer tot això que volia fer. Però això hi ha hagut altres motius, hi ha hagut altres històries. Sempre hi ha problemes afegits. El que has de veure és que tu no ets el problema, que tu ets la solució. Tu sempre tens la solució en tu. Ai, on està l'altre? No, aquí. Anava a agafar l'altre. Bueno, el cavaller d'oros representa una persona que el que fa és sempre seguir la rutina i això el porta a l'èxit. Per què? Perquè a poc, pas a pas, de manera molt metòdica, molt estratègica, va seguint en els seus problemes, els converteix en solucions també. Vale? Sempre és... Me parla d'una persona pacient, pràctica, lleial, responsable, persistent. Tens molts valors. El problema ha sigut que justament per tenir-ne tants, si a vegades confiaves molt en tu, podries confiar molt en els altres, i això podria ser un error perquè algunes persones no són de confiança, saps? I traicionen i tenen més competitivitat, busquen més els diners fàcils. Això a vegades a tu no et va bé perquè, clar, no ets així, llavors no ho veus vindre a vegades, potser perquè confies massa, saps? Una mica. Mira, la confiança que dia. El loco, saps? El loco és aquesta persona que va endavant, li tiren el que li tiren, sempre que estigui bé o mal, endavant. I aquesta és la carta del loco i el mago trobo que són comunes a les tres, han sigut bastant importants avui, el 0 i l'1. Trobo que és aquesta idea d'anar endavant i si passa alguna dolent, no mirar atrás, això ho teniu molt en totes les opcions, i esta és també molt important, això. O sigui, que el dolor se transmute en algo que pugues fer a poc i en coneixement, i que la derrota passa a ser... ja no passa a ser la rutina, saps? Del dia a dia, sinó que faigues un salto de fe i tires endavant, ¿vale? Perquè pugues aconseguir tot el que t'has proposat a la vida. Tot. No tens que renunciar a res, perquè tot el que t'has proposat tindrà un sentit per a tu. Llavors, has d'estar il·lusionada. No esperançada, perquè la idea és... Tampoc no has de tenir esperança perquè sí, perquè a vegades hi ha coses que no passen, i si ho estàs esperant estaries com aquí que diu forçant l'univers que et donés allò. Tu has d'estar il·lusionada, no que et vingui. I sempre alerta, no? Alerta de dir que veig que això me va bé, doncs vaig endavant en això. Si veig que algo me ve i no està bé, doncs ho trec fora, sempre transmutant, sempre deixant de banda lo dolent, el desapego, ¿vale? El desaferrament és important, l'únic que t'has d'aferrar és algo bo, i mentre ho tingues. Que després també tothom acaba perdent-ho tot, però després se recupera en la vida següent, o sigui, no passa res. Bueno, espero que t'hagi ajudat. Aquí et surt la reina de Vares, suposo que estàs representa tu, una persona molt curiosa, molt vibrant, molt creativa, que és de foc, molt probablement, i sempre molt compassiva i passional també, saps? Aprenent de tot i de tothom. Vale, ara el que faré serà triar un consell d'estos. A veure. Aquest llibret. Bé, no, això és la xuleta, que no sé. M'he ensenyant jo no sé hebreu, llavors no sé què m'està dient aquí, però això ho veuré allà. Ho veuré la guia, però no cal.
Per sort no està tot en hebreu, està en castellà. Bueno. A veure quin consell ens donen avui. Aquestes cartes, que quasi no les utilitzo mai perquè trobo que... ui, aquesta està invertida i aquesta també, perquè no caldria. Són 3 consells, m'han dit. A veure... Ai, però és veritat, són 3 consells. Vale. Em pensava que estaven totes rectes, és que he vist 3 invertides, però és el senyal que s'han de ficar. O no sé si ho eren, però ara estan bé. No sé. Vale. A veure, veieu que diu aquí va, no sé què vol dir això. Diu l'1, la 4 és Ein Lamet Mem, o alguna així. I la 2, esta és la 2? Ai, antes era així, no? No, 1, 2 i 4. Però si estaven, pareix que estiguen correlatives, però en realitat estaven desordenades. Jot, Lamet, Jot. A veure què vol dir cadascuna. Esta és... Este és Vab, Kebab, un kebab. És que em fa gràcia perquè jo això no ho conec, però m'agraden també aquestes cartes així que surten com els xacres i tot una mica com si fos disseny humano, ja us ho comentaré un dia d'estos que també estan molt guai tot això. Este es parla de... Està aquí, esta boleta. Espero que això ho som tot, això som nosaltres, o que això no, el ser humà, perquè la Kabbalah estava basada en l'humanisme i com era una persona en particular en relació a tots. Està molt guai. Bueno, viaja en el tiempo, te diu. Viatge en el temps. Limpia el karma. Jomar de Keter. ¿Se veu bé? I el salmo, a veure si puc llegir des de la pantalla. Mas tú, Hashem, eres escudo alrededor de mí, mi gloria y el que levanta mi cabeza. ¿Vale? El 3, salmo 3. I això no sé si és el capítol 4. Sí, però... Y digo, Ángel Beuyá. No había sentido mai. Dios elevado y exaltado por encima de todas las cosas. Escudo protector espiritual. Vale, això no és per l'opció 1 en general, això és per a totes. Però m'està parlant de limpiesa del karma, per tant, este passat que t'ha passat, aquestes coses dolentes, ja no tenen sentit perquè tu estàs protegit i protegida. I has de poder veure que Déu t'està ajudant. Sí, l'amor universal ens ajuda a tots. Però diràs, si ens ajuda a tots, potser també ajuda a qui no ha d'ajudar, no? És que tothom ha d'ajudar-se a veure el camí, saps? Perquè vull dir, si Déu no ajudarà a traicionar una altra persona, Déu ajudarà a que l'altre vegi que això està mal fet i que no ho ha de fer, però també si ho vol fer, respecta aquesta voluntat, estarà lliure d'albir. Per tant, Déu dirà, bueno, doncs, ell vol traicionar aquesta persona, doncs ho permeto, més que res perquè aquesta persona que vol fer això ja serà advertit que no ho ha de fer, però si ho vol fer, doncs ha de poder transgredir les normes i rebre el càstig que es mereix. I l'altra persona que ha rebut este mal, doncs ha de poder ser ajudat per a transmutar-lo en algo millor. ¿Vale? I així és com s'equilibren les coses. Molt fàcil, no? Però, clar, molt fàcil de dir, molt bonic de veure, però després quan ho vius, doncs fastidia bastant, perquè és veritat que no sempre estem per a limpiar karma, necessitem viure la vida correctament i alegrement, no? Si sempre estem limpiant karma no parlaríem mai de fer feina, de la labor, no? Es diu labor, això. És com convertir el plom en or o tot això, saps? Labor. Bueno, ara seguim al següent. Jot, Lamet Jot. Este és un altre. Recapturando la chispa. Este representa el negre, de blanc al negre. I diu, redención, elimina turbulencias psicológicas. ¿Vale? És com que tu ja estàs rendit al procés diví que tens i que segueixes des de tota la vida, i el que fas és eliminar les turbulències psicològiques i mentals que et puguen estar pertorbant. ¿Sí? El Salmo és el 22 del 20 i diu, y tú, Hashem, no te alejes, fuerza mía, ayúdame, apresúrate. És com que una persona aquí està més desesperada, ja es veia que sortia el 5 d'espases i la segona estava més difícil. I diu l'àngel Yeliel. Yeliel? I diu aquella... M'ha vingut al cap. Perdoneu. Ja, qui sàpiga ja sabrà qui és. Una que dia llegeix, a més de llegeix, dia llegeix. Ja.
Diu, Dios que socorre. Sí, ja li cal socorre, sí. Paz, equilibrio y reconciliación, ¿vale? Sempre en pau, en equilibri i en reconciliació. Potser en el català també. No estaria mal. Bueno, eh, aquí vol dir una mica la idea de rendir-te a lo que vinga, saps? I no... I sempre estar confiat en Déu, en aquest equilibri que hi ha per tot i per tothom, el Déu que socorre. Reconciliació, pau. Vale, si estàs en un aprieto sempre pots confiar en ell una mica, perquè saps que l'univers no et deixarà de costat. Més que res perquè li costaria molt més eficiència deixar-te de costat que no pas fer el que toca, que és ajudar a tots, saps? Perquè tots estem connectats, vulguis o no. Si patim, això és una despesa molt gran per l'univers. A nivell de biològic, inclús bioquímic. Ja no només físic o mental. A veure, el 4. Elimina pensamientos negativos. Éxito. Veus? Ja em surt l'èxit, que sortia molt sovint aquí. La idea de transmutar el dolor en un èxit personal que després acaba sent social. M'està parlant de... que ho veurà de Keter, això no sé què vol dir. És com he dit, que era? Any Lamet Mem. Bueno, i diu... Són les lletres que hi ha aquí, que no les conec bé, però... Salmo 34 al 16. Diu, a veure si jo... Los ojos de Yahvé están sobre los justos y atentos sus oídos a su clamor. Ángel Alamiá. Dios oculto, limpieza interior. És molt preguntat al primer, perquè és aquesta idea de limpiesa i és una mica vinculat en els dos. També em fa referència una mica. L'únic que està a la part del roig. Que per a mi el roig vol dir passions i això, però com està més amunt no estic segur si estan com aquí. No sé. Este podria ser la manifestació. Potser el xacra de la veu. Dic jo, no estic segur ara. Això no ho sé, no ho sé segur. Hauria d'investigar. Però sí que parla de Dios oculto, o sigui, d'alguna manera sí que has de manifestar algo tu, de no quedar-te oculto, de sempre limpiar, netejar interiorment les impureses que tu no ets, que això són del món, i sortir la teva part de Déu, la teva part d'amor a la llum, ¿vale? I així sí que estarem en justícia tots. Si cadascú fa això, no hi haurà qui pugui patir res, perquè tothom verà el que és just i ho farà. Farà el que és l'amor de Déu. Bueno, hasta aquí ja el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. I ja si necessiteu res m'aviseu. Per una tirada particular la puc fer, gratuïta, la primera, per a tothom. Vale? Vinga, que passeu un molt bon dia i un molt bon final de maig. Encara queda una mica, però ja s'està acabant el curs per a mi. Tinc molta feina, però encara he trobat temps per a fer això. Me n'alegro molt. I per vosaltres també, que segur que podeu anar tirant endavant, que d'això es tracta, no podem fer res més. Vinga, adeu. Espera, que m'ha fet falta una cosa. El xuf-xuf, le ficaré com a gràcies, vale? Gràcies a tots. Au. Que vagi bé. Adeu.